L'institut majoritàriament està en matriculació en valencià. Tenim una DPP aprovada per unanimitat pel Consell Escolar i aprovada a la vegada per la Conselleria i ens envien un professor definitiu que sols està qualificat per a donar el 10% de les possibles classes de la seva àrea, que és física i química i ciències de la natura. Això és una manera de trencar la possibilitat de que els nostres fills estudien en valencià. Davant d'això, evidentment, nosaltres no estàvem disposats a tolerar-ho. La Conselleria diu que les nostres demandes tenen que adaptar-se a la composició del claustre. El claustre, evidentment, és la pròpia Conselleria qui envia el professorat. Aleshores, nosaltres el que diguem és que el dret a l'ensenyança en valencià el tenim nosaltres i la Conselleria la seva obligació és garantir-lo, evidentment. El fet de Burjassot és un fet d'alguna forma que està enmarcant tota la situació caòtica i desesperant de planificació educativa en quant respecte a l'ensenyament en valencià del partit que es governa i que dona com a conseqüència que en l'actualitat pràcticament el 35% encara del professorat de secundària no tinga la capacitació lingüística per a impartir classes i ensenyament en valencià, que hi ha una pèrdua d'alumnat que comença la seva escolarització en valencià, que ja és baixeta, però aquesta pèrdua se produeix fonamentalment en el pas de finalitzar els estudis de primària i secundària per aquesta manca de planificació educativa. I això suposa un problema per nosaltres perquè hem estat estudiant llegint en valencià tota la vida i aleshores, si te fiquen en aquesta situació, nosaltres vam protestar, vam fer una vaga, vam parlar amb el mestre, vam parlar amb el director, però no es va poder fer res, aleshores hem tingut que arribar a aquesta situació. Una manca de sensibilitat del govern valencià per promocionar i per protegir el valencià, que això és un manament legal tant de la Constitució en quant als drets dels ciutadans, de l'Estatut d'Autonomia en quant a protecció del valencià i sobretot de la llei d'ús. Per això nosaltres pensem que és necessari d'alguna forma que aquesta demanda administrativa tinga una continuïtat i un seguiment, com així se demana el marc legal i com així també l'ha recomanat el propi síndic de Greuges. Al no poder estudiar la seva llengua des de la que han estudiat des dels 3 anys. És una pena que els xiquets que pugen a la secundària no tinguin l'opció de continuar la llengua en la que han estudiat des de xicotets i continuarem reivindicant i demanarem a la Conselleria que faci ús de la seva obligació, que és donar suport i donar l'obligatorietat de la catalogació lingüística als mestres que estan cursant ara mateix en classe en secundària. Evidentment, donem suport a Escola Valenciana i no suport, sinó tot el que faci falta perquè aquesta demanda no es posen endavant totes les que facin falta perquè d'una vegada a la nostra terra puguem estudiar fins que vulguem acabar la nostra llengua.